Bé, molt bon dia a tothom, estimats amics i amigues d'aquesta casa. És un honor donar-vos la benvinguda a aquesta webinar que amb tanta il·lusió, compromís i entrega hem organitzat des del Col·legi de l'Advocacia de Barcelona amb l'objectiu d'analitzar i debatre sobre la reforma laboral que es necessita per tal de garantir l'equilibri i la protecció de les persones treballadores front als transcendentals reptes i transformacions que s'esperen en el mercat del treball en els propers anys, molts dels quals ja fa temps que es venen posant de manifest. En aquest sentit, recentment s'ha anunciat per part del govern estatal una profunda reforma laboral, sent imprescindible que aquesta compti amb tots els agents socials, empresarials i professionals, incloent els sindicats, patronals i també l'advocacia. Doncs els canvis que s'albiren reclamen, sens dubte, el compromís de tots i totes, així com la regulació d'una nova generació de drets que s'adequi a una nova era digital en la que ens trobem plenament immersos. Resulta patent que la paralització i l'alentiment de l'activitat econòmica, professional i laboral del país, derivada de l'actual situació, ha incidit de manera directa, imprevisible i sobrevinguda en el normal funcionament del mercat, afectant, en conseqüència, de manera àmplia i transversal, en la continuïtat de nombrosos contractes i relacions comercials. En aquest sentit, les autoritats, i sobretot en l'àmbit governatiu, han promulgat un autèntic tsunami per tal de protegir a les persones treballadores, a les famílies, a les empreses i als col·lectius més vulnerables, posant a disposició mecanismes per intentar assegurar la continuïtat del teixit econòmic i productiu i aprofitar les noves tecnologies per reduir els desplaçaments a partir del teletreball. Precisament, el Reial Decret 28/2020, de 22 de setembre, ha regulat el treball en remot com una forma moderna de la prestació laboral mitjançant la flexibilitat locativa i ha desplegat al mateix temps una sèrie de drets per tal d'assegurar la igualtat i la seguretat de les persones treballadores, com per exemple el dret a la intimitat o a la desconnexió digital. Les empreses que apostin pel teletreball no han de fer ús i han de fer, sobretot, ús dels sistemes informàtics segurs, però sobretot en la salut i en el benestar de les persones treballadores. Els excessos irregulars de la jornada dificulten la conciliació i empenyen els salaris a la baixa, el que perjudica de manera patent a les persones treballadores, especialment a les dones i els joves, a qui les institucions hem de protegir per garantir l'exercici dels seus drets. Recentment s'han promulgat dos reials decrets que segueixen l'estela de Reial Decret Llei 6/2019, d'1 de març, i que pretenen donar un nou impuls i avançar en la igualtat de tracte i d'oportunitats. També la formació, el reciclatge professional, l'ocupabilitat són elements que hauran de tenir-se molt presents a nivell polític i jurídic. I realment, davant d'aquests importants reptes que ha d'abordar la futura reforma laboral, vull agrair molt sincerament els ponents de primer nivell que ens acompanyen avui. Tots ells, bons amics amb els que el Col·legi de l'Advocacia ha pogut, sobretot, refer lligams i consolidar-los d'una manera molt més forta i robusta. Tenim, doncs, el Javier, l'Antoni, el Camil i el Xavier, que la meva estimada amiga i companya diputada Emma Gombert presentarà oportunament. Vull, doncs, agrair-los per haver-nos dedicat aquest espai, aquest webinar. En el tindrem també oportunitat de reflexionar de manera àmplia i multidisciplinar sobre totes aquestes inquietuds que hem posat de manifest i tots aquests altres aspectes que de ben segur faran que aquesta sessió sigui del més enriquidora. Sense més preàmbuls, doncs, tot agraint-los la seva disponibilitat, passo la paraula a la Emma perquè pugui fer la seva presentació i moderació. I ara que més vull també aprofitar per agrair molt sincerament aquest compromís que sempre ha mostrat per oferir-nos des d'una vessant analítica amb els millors experts sempre aquesta actualitat jurídica en el món de l'àmbit del dret laboral. Gràcies, Emma. Moltes gràcies, decana. Bon dia a totes i a tots. Agrair especialment a la decana l'impuls del dia d'avui, no? Que era parlar de la reforma laboral i mantenir-nos, com sempre, en el Col·legi de l'Advocacia a primera línia en l'àmbit laboral i poder aportar als nostres col·legiats i col·legiades pues, quin és el pols, no? Del que ens pugui venir i que ha sigut durant aquests mesos, no? Un tsunami absolut de regulació. Pues, bueno, és veritat que el govern ja havia anunciat, no? Abans que ens passés tota la situació sanitària, que hi hauria una reforma laboral. Hem passat per un any de, no de reforma laboral, sinó d'algú molt pitjor, de tsunami normatiu, que a dia d'avui encara ens genera molta inseguretat jurídica i com que s'ha retomat, s'ha tornat a parlar i s'està parlant molt i ja comencen les reunions per parlar de la nova, el que millor, no?
que tenir els quatre agents socials catalans avui sentats aquí amb nosaltres perquè ens puguin explicar quines poden ser les seves postures i quines seran les postures a efectes d'aquest diàleg social. Llavors, al panell, la majoria dels que, segur que tots els que us heu apuntat i que avui esteu aquí com a intervinents, els coneixeu perfectament, però els presentaré per primer per l'ordre que intervindran. Els hi donaré uns 7 minutets a cadascun perquè puguin expressar els seus posicionaments. Per aquells que sou que esteu connectats, si teniu preguntes o voleu tractar algun tema en el torn de preguntes, teniu aquí el preguntes i respostes. Jo no l'aniré, intentaré gestionar-lo. Si teniu qüestions que voleu que traslladi en els ponents, intentarem tractar-les després en un petit debat que pugui sortir també del reflex de les seves postures. Així doncs, primer els presento per l'ordre i després us vaig donant la intervenció. El primer agent social que intervendrà serà Foment del Treball, amb la persona de Javier Ibars, el seu director de Relacions Laborals. Llavors intervendrà per UGT de Catalunya el seu secretari general, Camil Roig. El seguirà per Comissions Obreres de Catalunya, Javier Pacheco, el seu secretari general. I per últim, per PIMEC, intervendrà el seu president, Antoni Canyet. Així doncs, comencem a escoltar els nostres agents socials i començarem, doncs, Javier, per aquesta intervenció, perquè ens puguis explicar davant d'aquest repte, no?, que serà la reforma laboral, quins poden ser els posicionaments de Foment del Treball. Gràcies. Molt bé, perfecte. Moltíssimes gràcies, Emma, i el meu agraïment al Col·legi d'Advocats per la vostra invitació i sobretot a la Maria Eugènia Gai. Molt agraïts per aquesta invitació. I excuso el meu president, que hauria d'estar aquí, però per motius aliens a la seva voluntat no pot participar en aquest debat. Dit això, i donat que ara es tracta de fer una breu intervenció de 5-7 minuts, que segurament incompliré, però bueno, ja em parareu quan toqui, jo intentaré sintetitzar al màxim possible una sèrie de plantejaments. Jo faria en primer lloc un comentari sobre l'actual procés de reforma laboral. En l'actual moment, nosaltres fem una crítica en la mesa de diàleg social estatal on s'està treballant aquesta reforma laboral, doncs ens han arribat una sèrie de matèries com poden ser l'article 15, modificació de l'article 15, del contracte per obra de servei, de l'article 42, de subcontractació, i de l'article 84 de prioritat aplicativa del conveni d'empresa. Però està previst que tot això continuï i que vagi molt més endavant amb diferents matèries més rellevants que es tractaran de manera parcel·lada en diferents moments processals per treballar l'ultraactivitat, per treballar la inaplicació dels convenis col·lectius, per treballar també propostes segurament de legitimació sindical en els processos d'inaplicació i d'article 41, etcètera. I a més, hi ha d'altres reformes paral·leles que s'estan treballant ara, però que tenen una implicació molt directa amb el que estem parlant aquí i que tenen una implicació amb articles del propi Estatut dels Treballadors, com pot ser el tema de la jubilació forçosa, no? que, com bé sabeu, hi ha una proposta que prohibeix aquestes clàusules convencionals i que està en una altra línia d'actuació, però que té aquesta implicació directa amb el que estem parlant aquí. No? Per tant, aquesta estratègia que està fent el govern central de parcel·lar en matèries, intentant tancar acords en diferents àmbits i en diferents moments processals, doncs realment impedeix visualitzar aquesta reforma en el seu conjunt, no? I aquest necessari equilibri respecte al global dels continguts de la negociació. I, per tant, nosaltres el que, simplement perquè ho conegueu per part de Foment, el que hem demanat és que necessitem conèixer la globalitat, el conjunt dels aspectes que s'han de treballar amb la futura reforma laboral i no anar d'aquesta manera. Perquè ara estem treballant tres articles concrets, però desconeixem la resta de temàtiques o el contingut de la resta de temàtiques que es volen plantejar.
I també una altra qüestió molt important, ens han de dir de quina manera s'ha de gestionar, si via Real Decreto Ley o via Anteprojecto de Ley. Nosaltres, evidentment, considerem que el més adequat amb una reforma d'aquesta rellevància hauria de fer-se via Anteprojecto de Ley i a favor absolutament del tràmit parlamentari que comporta. Bé, amb els tres articles que us acabo de comentar que estan ara sobre la taula, que s'estan negociant, el contracte d'obra o servei determinat, l'article 15, evidentment és una reforma d'una gran rellevància, d'un gran calat, i que això comporta, des del nostre punt de vista, descausalitzar una part important d'aquest contracte d'obra o servei determinat. I, per tant, això podria tindre efectes molt adversos i molt delicats des del punt de vista de les empreses. I per tant, també dir-vos que amb la regulació, la negociació que s'està duent a terme a Madrid, el govern explica que tot això és una mera traslació de la sentència del Tribunal Suprem de 29 de desembre de 2020. Amb el tema de subcontractació, em refereixo. En el tema de l'article 15, però amb el tema de subcontractació també exactament el mateix. O sigui, tenim dues situacions en les quals el govern entén, o la seva argumentació és que s'està aplicant de manera directa el que diu el Tribunal Suprem. I això no és així. No és així. És a dir, es proposen una sèrie de situacions per un supòsit molt concret i que no és exacte respecte al que proposa el govern amb la seva proposta. Però bueno, ara no tenim temps per discutir-ho. A veure si amb el debat tenim la possibilitat de discutir-ho o analitzar-ho. Tema de subcontractació igual i tema de l'article 84 de la prioritat aplicativa del conveni d'empresa, doncs exactament igual. Ara, el que comporta la proposta del govern seria l'eliminació de la prioritat aplicativa del conveni d'empresa amb la referència no únicament del salari base, que és el que s'havia parlat en el seu moment anterior, sinó que estem parlant ara de l'eliminació del salari base, de la resta de complements salarials també, de la compensació de les hores extres, de la durada de la jornada, d'aspectes de modalitats de contractació, de mesures de conciliació, etcètera, etcètera. Per tant, i també, sobretot, un element molt important. S'elimina l'apartat G de l'Estatut dels Treballadors, d'aquest article 84, que això comporta que una greu limitació de l'autonomia col·lectiva que tenim els agents socials i de possibilitats que tenim els agents socials per negociar aquesta matèria. Per tant, jo crec que hauríem de revisar totes aquestes propostes que s'han fet arribar per part del govern central. En segon lloc, i ja per acabar, perquè ja crec que m'he passat del temps absolutament, com a consideració general, és evident que per la part patronal considerem que s'haurien de fer reformes en l'àmbit laboral en diverses matèries per assolir el que a nosaltres ens interessa més, que és el màxim nivell de flexibilitat i la capacitat d'adaptació que tenen les empreses perquè siguin el màxim possible que permeti a les nostres empreses adaptar-se a la seva realitat. Jo crec que ara, amb el Covid, crec que s'ha evidenciat més que mai que tenim aquesta necessitat de tindre mecanismes de flexibilitat per poder flexibilitzar les relacions laborals, perquè al contrari comportaria una situació, tothom que està aquí segurament que ho sap perfectament, seria una situació més traumàtica. Per tant, jo crec que tots hem d'anar amb el mateix vaixell. Si l'empresa funciona, es crea ocupació i tots som conscients que la nostra estructura productiva és un 99% de pimes i d'autònoms i, per tant, requereixen la màxima flexibilitat possible i els costos raonables, més raonables possibles també. Per tant, simplement es tracta de trobar aquest encaix, que jo també entenc perfectament, que hem de trobar una sortida a aquelles situacions que són inadequades o aquelles empreses que ho fan malament o on hi ha frau, on el que vosaltres considereu. Jo crec que amb els sindicats aquí ens posarem d'acord segur i trobarem
l'atzucat d'on tenim les dificultats, no? Però sobretot que el fet de que hi hagi una sèrie d'empreses o de situacions, etc., que vosaltres vulgueu que siguin inadequades, no comporti que fem un pas enrere amb una regulació general d'aplicació per tothom que pugui ser contraproduent. I aquí em quedaria, perquè jo crec que m'he excedit en molt del temps que em pertocava. Gràcies. Moltes gràcies, Xavier. Efectivament, ha situat els tres punts bàsics, no?, que hem vist tots o que portem tots escoltant, no?, sobre la reforma laboral, la temporalitat, la subcontractació, la prioritat aplicativa. I una de les coses que potser podem plantejar en el debat, no?, és suficient, no és suficient, si hem d'entrar en un àmbit molt més ampli de reforma laboral i més en un mercat laboral que clarament serà canviant, no? Bueno, pues, seguim amb la següent intervenció que farà el secretari general de l'UGT de Catalunya, Camil Ros. Gràcies, Camil. Molt bé, bon dia a tothom. Agrair, doncs, evidentment, poder participar avui. Com abans de començar a l'acte, doncs, estàvem comentant, doncs, segurament és el primer debat, és possible de molts o no, virtuals o de manera presencial, que anirem fent, suposo, durant aquests propers mesos, perquè bé, sembla doncs, que el diàleg social, no sé si és per les pressions d'Europa o no, i això en alguns aspectes pot ser més dolent que bo, doncs sembla que anem cap a un escenari de concreció. Dic que el diàleg social fa un any ja hi havia alguns acords i alguns bloquejos per part de la COE, les dues coses al mateix temps, i després, evidentment, per la situació de Covid, tot això va quedar bloquejat. Però aproximadament, doncs, per ara, el mes d'abril de l'any passat, ja hi havia, doncs, també formava part de l'acord d'investidura i del govern a nivell de l'Estat, doncs, com a mínim, la derogació parcial d'algun dels aspectes, no? Estem parlant principalment de prioritat aplicativa del conveni de sector per damunt d'empresa, per tant, invertir la situació que teníem actualment. Estem parlant d'ultraactivitat, de subcontratació. Sí que es va aconseguir que es derogués l'article el que podia ser acomiadat per la suma de baixes laborals. Algun dels aspectes, com era increment del salari mínim, sí que es va produir, però els altres van quedar, per motius pandèmics, doncs, en stand-by, no? Nosaltres creiem que és el moment de recuperar aquella agenda. Per tant, no és que no hi hagi hagut negociació, no és que no hi hagi hagut diàleg, sinó que hi ha hagut una intensitat important. També en el marc de la pròpia pandèmia, doncs, l'acord dels ERTOs, que ja hi havia un marc legal, però evidentment ajustant-lo, situant doncs, permanentment el comptador a zero i altres aspectes, la renda mínima garantida no, l'ingrés mínim vital també, perquè ningú quedés penjat, que estigués fora doncs, de la situació d'ERTOs, fos acomiadat, ja hi ha hagut aspectes. El que passa que ara ens trobem amb una disjuntiva. Si el govern recupera aquelles coses que hi havia acord i que és cert que una part del govern a la COE li dona el dret a veto, perquè com heu escoltat, doncs, el representant de Foment del Treball, més que situar moltes propostes, ha dit els no, però propostes concretes no n'hi ha, dona la sensació que ells volen modernitzar el mercat de treball i tota una sèrie d'elements anant enrere, plantegen, aquest és un argument econòmic, després ens centrarem més en els arguments pròpiament més de drets del treball. L'anterior crisi econòmica es va gestionar amb tres reformes laborals, com sabeu, dues que es van veure més, i la de la negociació col·lectiva, allà petita, que ens la van colar entremig, però que també té un impacte important, a part de la reforma del sistema de pensions. Allà, suprimint tota una sèrie de drets laborals, ens van carregar sobre les nòmines de la gent treballadora els que van poder mantenir la feina, doncs la devaluació salarial era l'objectiu principal de darrere, a part d'alguns altres, aprofitant col·lateralment aquella situació per treure una sèrie de drets que ara després hi entraré, que crec que calen tornar. Ara, en aquests moments, no estem en aquesta situació. No estem en una situació que, per sortir d'aquesta crisi econòmica, necessitem una devaluació salarial. Tampoc hi estàvem d'acord en aquell moment, però era l'argument que ens deien per fer totes aquelles qüestions. O ho deien en la boca petita, però van acabar actuant, i és evidentment la devaluació salarial. Per exemple, estem parlant de la prioritat aplicativa del conveni
d'empresa, per damunt del de sector, doncs això que principalment, com sabeu la gent que ens esteu escoltant, majoritàriament només ho han utilitzat les empreses multiserveis, empreses pròpiament que hagin fet dintre del seu propi sector convenis propis baixant les condicions de treball, les que hi puguin haver no té un impacte important. L'impacte important ha estat les empreses multiserveis. Podem estar parlant d'una devaluació salarial en alguns casos del 30 i el 40%. Del que tocaria si apliquéssim doncs, l'activitat de principal de l'empresa, per tant, si estem parlant doncs, de, en aquest cas d'una qüestió de logística, doncs, el conveni de transports, doncs, aproximadament doncs, el salari aproximat 1.100-1.200 bruts o netejar habitacions, conveni hostaleria aproximadament també, doncs salari mínim. És evident que amb la pujada del salari mínim a 900 i poc, allò que eren 700 i escaig es converteix en 900, no? Però els convenis van, per tant, la devaluació salarial, com veieu, és de manera molt significativa, a part del que es van produir en d'altres sectors. I això no només és una devaluació salarial, no només és carregar la pèrdua de drets sobre les persones, sinó que és un instrument de competència deslleial i de tindre un mercat de treball i un sistema econòmic pitjor. Perquè no només és un tema salarial, sinó, com dic, és un tema de competència deslleial. Per això, tornar a una situació que tinguem unes regles del joc sectorials, que després, a partir d'aquí, podem situar quins són els nivells de subcontractació, podem situar quins són els nivells de flexibilitat. Podem situar tota una sèrie d'elements que en aquests moments per fer front a aquesta crisi econòmica jo crec que cal més elements de discutir com mantenim els llocs de treball i quins elements de flexibilitat situem, no quina precarització del mercat de treball fem o quines situacions, com passem de manera més fàcil d'alerto a l'ero, que és una mica indirectament algun dels missatges que en els propers mesos segurament aniran sortint en funció de quan el tsunami de la pandèmia, no només el legislatiu que ens comentava la presentadora, sinó l'econòmic, anem veient, vagi baixant, i com baixi el tsunami veurem l'impacte real en el mercat de treball. Quin plantejament situem les organitzacions sindicals? Cal reequilibrar el mercat de treball. Les anteriors reformes laborals es van carregar tots aquells elements que apostaven per la negociació, l'acord i el diàleg. Traient paper als òrgans extrajudicials, traient el paper clau que van tenir l'administració pública, l'autoritat laboral, a l'hora d'autoritzar els expedients o no. Si voleu, podem buscar una altra fórmula d'autorització. Podem anar a òrgans extrajudicials o altres elements. Però és cert que quan hi va haver l'allau més important d'Eros va ser a partir de que es va treure l'autorització. Per tant, que molta de la causa ja no es tenia que justificar o, sobretot, no es fomentava la negociació. Si recordeu, la gent que ens escolteu de l'àmbit del món laboral, la Inspecció de Treball, com a mínim a Catalunya, no feia tant una funció d'informe i denúncia, sinó també feia una funció de mediació en algun dels expedients. Per tant, si anem veient tots... I aquesta funció també se'ls hi va treure. Si anem veient tots aquests elements, si no han de ser els mateixos, han de ser altres, hem de tornar a equilibrar el mercat de treball perquè la gestió del mercat de treball i de l'economia estigui basada principalment en el diàleg i en la negociació. I això no passa. I, evidentment, la recuperació de drets. Abans de l'anterior crisi econòmica podíem tindre unes condicions de treball dolentes, podíem tindre un salari que no ens semblava just, unes condicions de treball que no ens semblaven just, però la gent arribava a final de mes. Des d'aquesta crisi econòmica anterior i la que estem ara, es pot treballar i no arribar a final de mes. Per tant, com a societat, el concepte de treballador pobre s'està cronificant. I, per tant, aquí li hem de donar sortides jurídiques perquè la gent no entri en la cronificació de la pobresa. Estem, segurament, començant a sortir de la pandèmia sanitària, si el procés de vacunació va bé, que no se'ns cronifiqui la pandèmia de la precarietat laboral i de la desregulació, perquè ja veurem com la campanya turística doncs, no anirà tan bé com alguna gent es pensa segurament, i anirem veient altres elements de cronificació. La destrucció d'ocupació durant el primer trimestre que portem d'aquest any està més majoritàriament en sectors de la indústria que en d'altres sectors. Per tant, una situació que necessitem fortalesa, necessitem regles estables del mercat de treball. Nosaltres volem que les empreses, la seva compte de beneficis vagi bé, però que la compte de beneficis, és a dir, els ingressos de les famílies també vagi bé i puguin arribar a final de mes. Amb algunes de les propostes que està situant la patronal,
Doncs, evidentment, això és modernitzar el mercat de treball anant enrere. La demostració de que pitjors condicions de treball no fan ni que l'economia vagi millor i, evidentment, ni les persones. Per tant, nosaltres situem, i evidentment nosaltres voldríem la derogació total de les reformes laborals, de manera clara, i iniciar un nou procés de diàleg. Dintre de la nostra gradualitat, doncs bé, ja les propostes que hi havia parcials fa un any ja ens semblaven correctes i anar avançant a d'altres aspectes. I finalment jo crec que cal un debat a fons també, i amb això ja acabo, perquè suposo que també ja m'hi he passat un tros i una mica més, un debat a fons de les causes objectives. Les causes objectives són una barra lliure i cap tot. I hi ha causes que poden ser objectives i hi ha causes que no ho són. I, per tant, també cal un debat de les causes objectives que segurament, afrontant aquest debat, millorarien moltes situacions, perquè suposo que, en part, el canvi del model de contractació de ja acabar doncs, canviant el contracte del vell servei és perquè també era una barra lliure que ja circulava absolutament tot. Per tant, tindre un model de treball on sapiguem que les feines que tenen la seva activitat durant tot l'any doncs han de ser feines estables. Hi ha unes feines que tenen una temporalitat en el sector turístic, quan venen campanyes de Nadal, o en el sector agroalimentari, depèn de les temporades, i altres podem trobar, per tant, la temporalitat. I, evidentment, quan fem que els contractes de la gent jove, no? Per tant, els contractes de formació, entrin en unes condicions dignes al mercat de treball. Acabo amb una qüestió només. La millor política equilibrada que es va fer va ser el contracte relleu, que permetíem que la gent es pogués jubilar amb una edat digna, amb una pensió digna i, parcialment, en un 75%, una persona jove s'incorporava en feina estable al mercat de treball. En un moment en què tenim el 40% d'atur juvenil, doncs el que no hem de fer és com allarguem més l'edat de jubilació, sinó com fem un procés de jubilació de tota aquesta gent i que al mateix temps vagi acompanyat que aquest 40% de l'atur es pugui anar reduint de la gent jove i pugui entrar. Per tant, jo crec que hem de plantejar de futur. Creiem que necessitem polítiques a curt termini per poder fer front, evidentment, a la situació de pandèmia, de crisi econòmica, però també necessitem polítiques a mig i a llarg. És a dir, no només llums curtes, no, sinó també llums llargues. Quin és el model, quina és la legislació laboral que ens dotem per sortir d'aquesta crisi econòmica? I entre les llums curtes i les llums llargues, per acabar amb alguna coseta així, em dóna la sensació que les patronals, més que llums curtes o llums llargues, moltes vegades van amb les llums foses. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Camil, perquè has obert tants i tants de melons i tants de debats. El primer de tots, no? Quin és el mercat laboral que volem de futur? I escoltant-te, ja he començat a veure que una hora amb quatre agents socials és realment curta per poder entrar en un debat profund de tot el que és la reforma laboral, no? Però moltíssimes gràcies per fer-nos aquesta visió tan panoràmica de la vostra posició com a UGT de Catalunya. I ara passarem, doncs, a veure la posició de Comissions Obreres Catalunya amb el seu secretari general, Javier Pacheco. Javier, endavant. Bon dia. Bon dia a totes i a tots i agrair que em convideu a aquesta xerrada, no? Perquè jo crec que bueno, estem ara actualment en un moment de desenvolupament d'aquests processos de negociació, és tema d'actualitat i, per tant, jo crec que sí, evident, no? Que puguem fer una reflexió conjunta en serenitat, no? I sense papers i sense taula de negociació pel mig, que sempre fa que les posicions siguin més estacionals, no? I intentaré també, en el marc de la unitat d'acció, ja que el Camil s'ha passat una mica, intentar recuperar el temps i així el moviment sindical puguem donar una resposta conjunta com és el que cal en tots els àmbits, fins i tot en els repartiments del temps. No? El primer que vull traslladar-vos és la resposta que jo crec que té el propi títol, no?, de la jornada, Reptes de la reforma laboral. Quins són aquests reptes que té la reforma laboral? Té molts. Però jo crec que hem de començar per un fonamental, no? I és donar-li resposta a la lectura de la diagnosi real que existeix avui dia al mercat laboral. I n'hi ha una fonamental, que es diu precarietat. Una precarietat que s'ha aprofundit en els darrers anys, que està
avançant de manera galopant i que se té el risc de cronificar-se, no? Sobretot en alguns sectors de la població que pateixen més acuradament aquesta precarietat, no? Com puguin ser les dones, els joves i les joves i les persones migrants, no? I aquesta cronificació de la precarietat, doncs, nosaltres hem d'intentar que el marc normatiu no li doni cobertura i que puguem realment acabar amb aquesta situació. N'hi ha a Catalunya 400.000 persones que encara que treballen són pobres. És el 12% de la classe treballadora catalana. N'hi ha més de 500.000 d'aturats i d'aturades. El 40% de les joves i els joves estan en situació d'atur. I els contractes que es fan de manera estacional, no? De manera contínua, el 90% són contractes temporals. Aquest és el nostre repte, jo crec que fonamental, per intentar definir un model de norma que pugui canviar amb aquesta realitat. I no només ho hem de fer des de la reforma laboral, perquè també ho hem de fer des d'altres vessants de la política, no? Perquè no podem relacionar un mercat laboral que es doni l'esquena al teixit productiu que tenim, no? Nosaltres hem de tenir en compte que les conseqüències del mercat laboral fonamentalment són del model d'empresa que tenim, no? I hem de mirar ara que tenim un altre debat damunt de la taula, com és tot els fons de reconstrucció i aquesta palanca d'inversió pública per canviar el model productiu, com li donem una redimensió al teixit d'empresa del nostre país perquè no estem amb el més del 90% a la microempresa protagonitzant el nostre teixit productiu, perquè oblidem-nos un de tot, eh? Amb aquest model d'empresa, qualsevol marc normatiu que nosaltres puguem dibuixar no té trasllat real a l'hora de distribuir la relació entre empresari i treballador i treballadora o persona autònoma i treballador i treballadora. Estem regulant per una part molt petita del que ja és el conjunt del mercat laboral i del model productiu. Per tant, no podem disassociar aquesta realitat, no, de les normes del treball amb el model productiu per poder definir un altre tipus de model econòmic i laboral en el nostre país. I en relació concreta a la reforma laboral, hem de tenir en compte que hem d'atacar les tres fases que jo crec que té la vida d'un treballador en el món de l'empresa amb la seva trajectòria laboral, no? L'entrada al mercat de treball, per intentar donar-li resposta al que ja ens estan traient totes les vergonyes, fins i tot des de la Comissió Europea, d'aquest model de dualitat contractual que tenim en aquest país, on la temporalitat campa amb una gravetat, i jo crec que, com deia, amb aquest 90% de manera important. Hem d'intentar donar-li conceptes d'estabilitat durant la durada de la gent a les empreses per poder acceptar els reptes d'adaptabilitat a tots els processos de canvi, a tota la incorporació de les noves realitats que té el treball amb la digitalització, la lluita contra el canvi climàtic, el que canviarà probablement i està canviant les regles del treball. I aquesta adaptabilitat necessita inversions a les persones per poder donar-los capacitats suficients, i això necessita una capacitat d'intervenció i de flexibilitat interna que no et pots entendre's si no es reforça els mecanismes de participació dels treballadors i les treballadores per poder fer que aquesta flexibilitat interna garanteixi els equilibris per no donar-li arbitrarietat empresarial a una lògica que hem de tenir molt en compte. I és que els principis bàsics de la relació entre empresa i treballadors en aquest país se sustenten sobre el reconeixement del concepte de propietat, en aquest cas de caràcter exclusiu a l'empresari, en el que de manera preceptiva li reconeixen la capacitat exclusiva d'organitzar el treball i, per tant, es crea la norma, aquest és el principi de l'Estatut dels Treballadors, per poder donar-li elements de participació i de drets, evidentment, als treballadors i les treballadores en aquest marc on l'empresari té la seva propietat reconeguda i la seva caràcter exclusiu d'organitzar el treball de manera reconeguda, per intentar acabar amb l'arbitrarietat. I per això necessitem participar, i aquí està el marc de la recuperació dels equilibris de la negociació col·lectiva, que es van trencar amb les reformes que van plantejar-se pel Partit Popular, sobretot, també pel Partit Socialista, per donar-li resposta a la crisi de la Gran Depressió, perquè havia de trobar mecanismes financers, sobretot de caràcter econòmic, perquè no tenien la possibilitat de devaluar la moneda, havien de devaluar, per tant, la capacitat adquisitiva de la majoria de la ciutadania, i per això trencar els equilibris de la negociació col·lectiva va ser el que va facilitar la major pèrdua de capacitat salarial que s'ha produït en la nostra democràcia en aquests darrers 10 anys, que hem arribat fins i tot a taxes que superaven el 7% de pèrdua de capacitat adquisitiva de salaris del conjunt de la classe treballadora.
Per tant, amb aquesta lògica hem de recuperar aquesta capacitat de durada durant les treballadores i les treballadores estan a l'empresa donant-li capacitat de participació, reforçant els mecanismes de la negociació col·lectiva perquè puguin realment les empreses entrar a invertir en les persones perquè s'adaptin a les noves realitats del canvi i la sortida, perquè la flexibilitat interna és per intentar corregir els mecanismes de flexibilitat externa. I aquí, per exemple, avui llegia una notícia a La Vanguardia, un estudi del propi BBVA, que ens deia que els mecanismes que s'han utilitzat per la Covid, que no oblidem, són mecanismes de flexibilitat interna, sobretot aquest concepte de l'ERTO és un mecanisme de flexibilitat interna per no fer fora la gent amb la facilitat i arbitrarietat de l'acomiadament, doncs ha mantingut que no entren en fallida, diuen, segons les seves dades, 15.000 empreses en aquests primers mesos de l'any. 15.000 empreses. Per tant, no és només una protecció cap als treballadors, és una protecció també per al marc de l'empresa. Clar, i aquests mecanismes de participació interna i de flexibilitat interna han de tenir la garantia de la participació dels treballadors i les treballadores per poder evitar que la figura de l'acomiadament, amb els termes que està actualment descausalitzat amb la norma que va plantejar el Partit Popular amb l'any 2012, doncs sigui una porta, no, alternativa, més fàcil, més senzilla, que està convidant l'empresariat d'aquest país a no fer un esforç important per recuperar la capacitat de negociació i de participació conjunta amb els treballadors per trobar solucions internes. I aquesta ha de ser la lògica, sota el meu parer de vista, de com afrontem aquesta realitat. I aquí és on acabo. Hem d'intentar de fer un plantejament sobre criteris de concreció, reforçament de la negociació col·lectiva, criteris de model de contractació, polítiques de formació professional per garantir l'adaptabilitat dels treballadors i la seva ocupabilitat, donant-li respostes a les noves realitats que tenen les empreses, distribució i ordenació de les jornades que puguin acompanyar-se en aquests mecanismes de flexibilitat interna, on s'incorpori el concepte del teletreball, però també de la corresponsabilitat i la conciliació. Són elements de mecanismes d'equilibri que hem de tenir com a societat. I, evidentment, intentar donar-li una alternativa diferent als acomiadaments, com per exemple donar-li caràcter estructural a la figura que hem plantejat ara, que li diem ERTOs Covid, que probablement s'ha mostrat una de les millors receptes per poder fer front a les crisis, i quan sortim de la pandèmia haurem de fer front a diferents crisis de caràcter general o de caràcter sectorial o empresarial que evidentment li hem de donar resposta. I per tot això requerim un caràcter preceptiu. Per començar a abordar tot aquest procés de reformes estructurals, hem de recuperar la capacitat de participació dels treballadors i les treballadores. I les primeres línies de derogació d'aquella reforma laboral que va trencar aquells equilibris estan posats avui damunt de la taula. Ara fa més d'un any que van ja acordar amb el marc del diàleg social la seva configuració. Al febrer estaven damunt de la taula molt avançades per poder donar-li concreció al BOE quan va esclatar la pandèmia. I recordo, nosaltres com a agents socials a Catalunya, a l'AIFE, tenim articulada la seva posició dintre del nostre acord propi d'aquestes mesures que tenen que veure amb la subcontractació, amb l'aplicació dels convenis col·lectius en l'àmbit dels multiserveis, amb la prioritat aplicativa del sectorial, amb la regulació també de l'activitat dels convenis. Per tant, no entenc ara per què necessitem, per donar resposta a aquesta realitat, aquesta capacitat global, no, d'intentar tenir tota la norma i tota la visió de la norma per intentar avançar, o tot el caràcter del diàleg social de les diferents taules, sigui de seguretat social, de mercat de treball, de plans de reconstrucció, per donar-li respostes al que hi és ara la necessitat que tenim per poder sortir de la crisi sense anar acompanyant l'arbitrarietat en aquest sentit que pot aprofundir en el marc de la precarietat, que, com deia al començament, és el primer repte que tenim per abordar aquesta reforma laboral. Per tant, no entrem en el joc de la dilació com un element de poder donar-li sortida als interessos de part, i entrem de cara, evidentment, a intentar donar-li resposta al que necessita avui la ciutadania, que són, com deia, les dades del començament molt, molt greus com a estructura social. Segurament les que no hem conegut mai a la nostra generació, en el nostre país, fruit de les conseqüències vàries, reformes laborals, gran depressió del 2008, pandèmia, en el que encara no han recuperat l'estructura social per donar una resposta i alternativa a la ciutadania, i sobretot als joves i les joves. Gràcies. Moltes gràcies, Javier. Realment és que s'està veient la profunditat, no, del que ha de ser els reptes de la reforma laboral, perquè són moltíssims els reptes
i de moltes coses que has dit que si ens dona a fer debat podrem parlar, que aquí tenim molt justets de temps, però bueno, alguna cosa podrem preguntar. És veritat que l'últim any hem fet tots un gran exercici de flexibilitat interna i ens hem fet tots uns experts i potser és el moment de debatre, no? O sigui, quins són les eines de flexibilitat interna. Ja per últim, donarem la paraula a Antoni Cañete, president de PIMEC, agent social que representa la petita i mitjana empresa, que com deia abans Foment, doncs representa aquest 99% de l'empresariat català i que també hem de veure quina és la posició d'aquesta patrona. Antoni, la teva paraula. Moltes gràcies, Emma. I primer de tot, permeteu que primer saluti a tothom, però també faci un agraïment molt especial primer a la possibilitat de participar en aquesta jornada de reptes de la reforma laboral i, per tant, agraïment a tota la Junta del Col·legi i, permeteu-me, que en especial a la seva degana, a la qual, d'alguna forma, sé que està en el final del seu mandat i vull agrair, primer, tot el treball que ha desenvolupat el Col·legi, la seva Junta, i torno a dir en la degana al capdavant, i perquè, bueno, ha sigut una activitat que inclús, com deia molt bé el Camil, ens havia posat damunt de la taula el primer repte o el primer debat en l'àmbit laboral. Per tant, molta importància en la jornada que avui fem perquè tractem un tema d'una transcendència important i en el que jo voldria dir-li al Camil que feia aquesta al·lusió al final de que els empresaris anem a les llums apagades, que jornades com aquestes el que permeten és veure que no només tenim llums, sinó que les llums les hem de canviar. Ja no són llums d'incandescència, jo diria que ni halògenes, el que passa és que els empresaris el que volem és posar LEDs, que és el que avui dona sostenibilitat. I, per tant, volem il·luminar cap a on hem de conduir, en tot cas, anar-hi cap al futur. I estic molt d'acord amb el que deia Javier en la seva darrera intervenció, de que n'hi ha una qüestió que nosaltres també posem damunt de la taula. Entenem que el millor que podem fer és poder obrir els espais de diàleg en uns moments de canvi tan important on la concertació es converteixi realment en una eina que ens pugui permetre, fruit del diàleg i la concertació, tindre cost. Per tant, tota la llum del món, perquè també ens preocupa en la mateixa forma i paral·lelament, com estaven indicant els sindicats, el fet que tinguem pobresa ens preocupa i molt, no ens ho podem permetre, no ens podem permetre tindre aquest mig milió d'aturats. Això és una anomalia i una pèrdua d'una capacitat que té la nostra societat de poder donar respostes a les necessitats i als canvis que es donen. I, sobretot, un tema que ens tindria que preocupar a tots i tindríem que posar com a primer article en el que anem a fer, que és tindre els joves aturats. Mira, jo crec que el primer que tenim que veure és que el món està canviant d'una forma tan ràpida i tan absolutament diferent de com ho havia fet anteriorment, que ens ha de permetre posar damunt de la taula com hem d'afrontar aquests canvis que el món està evolucionant. Jo poso un exemple molt ràpid perquè els que ens estan seguint ho puguin veure. En el segle XX s'havia produït gràficament en un augment lineal, un augment lineal, com si fos una gràfica, d'augment del treball. O sigui, n'hi havia un augment any rere any de competitivitat i n'hi havia un augment del treball. N'hi havia més productivitat que pujava linealment i per tindre més productivitat es necessitava més força laboral, més gent treballant. I a més també veien que linealment en el segle XX augmentava el que eren, en aquest cas, els ingressos, els salaris, no? Per tant, un segle XX de que cada any hi havia més producció perquè n'hi havia més treball i els salaris anaven evolucionant. Allò que diem, el meu avi cobrava més que el meu pare i jo cobrava més que el meu pare. I ara, què és el que hem començat a veure en el segle XXI? Doncs en aquelles economies més capdavanteres hem estat treballant des del Cintan, de PIMEC, conjuntament amb altres països, i hem començat a veure que la irrupció que s'està produint en el món de la transformació digital, sobretot la intel·ligència artificial, que farà un gran canvi en aquest sentit, el que s'està produint darrerament és que està augmentant d'una forma important la productivitat, ja no linealment, sinó exponencialment, i que ja no li acompanya el treball, l'augment del treball. I què vol dir això? Vol dir que amb menys treball, en aquestes noves tecnologies, la indústria 4.0, tot el que és
la digitalització, la intel·ligència artificial, podem aconseguir més productivitat. I el que veiem també és que se'ns cau, en aquest cas, les rentes del treball, el salari. Per tant, ja no tenim tan clar que els nostres fills estiguin en unes condicions millor que estaven anteriorment. Això s'està produint, a més, en un factor temps molt, molt curt, molt curt. Per tant, el que estem davant és d'un canvi on el que hem tingut i tractat fins ara segurament ens hi hem de replantejar cap al futur. Per tant, ens està canviant el món més enllà del que som capaços de veure, però segurament que tindrem que tindre eines per poder donar resposta a aquest canvi. Si no som capaços de crear eines que donin resposta a aquest canvi, segurament estarem perdent el que diuen els economistes, un cost d'oportunitat molt elevat. Jo en aquest sentit, i així ens ho està dient Europa, aquí també s'ha comentat, Europa està dient-li a Espanya constantment, senyors, apliquin reformes en el mercat laboral si vostès no volen tindre problemes d'una altra dimensió. I clar, quan veus com canvia el món, quan t'ho diuen i tal, el que has de fer, com a mínim, és afrontar aquestes reformes, primer, amb valentia, i sobretot, a més, sapiguem que s'han de prendre les mesures que siguin el millor possible per sortir d'aquesta situació de canvi el més enfortit possible. Per tant, aquesta és una realitat. Europa ens diu, aprenguin mesures tenint en compte que no poden perdre competitivitat i viabilitat. Que el país, vostès tenen un problema molt alt en dos factors que són determinants, que és l'atur i la temporalitat, i per tant això tenim d'alguna forma que afrontar-lo. Jo penso que el que em sap molt greu és parlar els termes que es diuen aquesta reforma, de la contrarreforma. Sí, allò de contrarreforma no significa mirar el futur, sinó dir què ha passat en el passat i allò que ha passat en el passat anem d'alguna forma a resituar-lo. Penso que és un error parlar de contrarreforma. Hem de posar les llums que es deien anteriorment per mirar-ne en el futur i veure què és el que hem d'afrontar en aquesta reforma. Per tant, jo penso que tractar de temes de que la reforma que hem de posar és un tema d'indemnització de treballadors, no? De modificació de la contractació temporal, de la modificació de la subcontractació o de la negociació col·lectiva, pensant en què va passar la reforma anterior, està bé, però això seria tractat d'una forma possiblement poc visionària en aquest sentit o d'alguna forma de canvi per poder afrontar, jo penso, el que realment haurien d'afrontar, una veritable reforma en el mercat. No? Jo penso que nosaltres hem de fer una reforma que miri cap al segle XXI, com deien anteriorment, i que doni respostes a aquests canvis. I en aquest sentit, a mi m'agradaria parlar de que en aquest cas jo crec que hem de tractar aquesta reforma amb un concepte molt més, elevar una mica la vista, molt més global, molt més estructural. Si nosaltres no ataquem aquesta reforma o ataquem aquesta reforma només canviant tres o quatre conceptes, no estarem realment acometent els canvis que necessitem. I en aquest sentit, a mi m'agradaria parlar que en aquestes reformes estructurals, jo penso que si no veiem o mirem aquesta reforma laboral en canvis estructurals, com deia anteriorment, com canvis en les polítiques actives, canvis segurament, i ho comentava també el Javier en la darrera intervenció, en la formació professional, canvis en la flexibilitat, canvis en la temporalitat. Sí, tenim que veure canvis molt més enllà de lo que puguin ser canviar tres articles o tindre que anar adaptant-se a, com deia també en Javier en la seva primera intervenció, a l'adaptació de les sentències, que també no deixa de ser una anomalia, que fem una llei i que després tinguem que legislar a través de les sentències que es van fer a través dels tribunals. Algú no fem bé, algú no deixem ben aclarit o no tenim una capacitat d'un diàleg que pugui resoldre no en els tribunals, sinó possiblement en l'àmbit de la concertació, el diàleg i la formulació de les lleis que puguin tirar endavant. Jo penso, i m'havia escrit aquí, no? Cap llei té el poder per si mateixa de generar ocupació, tinguem-ho clar. Val? I el que sí que podem fer són, com deia, una sèrie de lleis que actuïn com a reforma laboral i que va més enllà de la pròpia llei de la reforma laboral. I, de fet, cap hauria de tenir, o sigui, és el que es comentava anteriorment. El que sí que tenim que fer és facilitar al màxim l'adaptació de les empreses a una situació que s'està produint tan canviant, mitjançant, lògicament, l'agilització de processos de reestructuració productiva i, permeteu-me que digui, i en especial de flexibilitat interna i externa.
que permetin donar sobretot una millor resposta a les demandes del mercat i que puguin garantir la pervivència al màxim del teixit productiu possible. Hem de situar realment la part important, o mantenint teixit productiu o realment perdent llocs de treball i incapacitat de poder pagar el que són, pues això, generar riquesa i pagar els nostres impostos. Per tant, hauríem de situar la part important en aquest sentit, en aquesta reforma. Aquestes, lògicament, quan deia això, s'ha de fer davant d'un mínim de certesa econòmica i sosteniment del poder del consum. Aquests que puguin ser i que puguin reprendre la seva activitat econòmica i, sobretot, que alhora pugui salvar al màxim llocs de treball, els màxims llocs de treball possibles i estabilitzar, sobretot, la situació en la que quedem. Mireu, jo tampoc vull estendre'm perquè sé que el temps, com deia la Emma, és molt limitat, però n'hi ha una qüestió que estem posant damunt de la taula des de PIMEC i que ens agradaria, i és una de les deficiències que tenim en la negociació que se fa a nivell estatal, no? Que és que hauria d'haver-hi en l'àmbit de la participació i, com es deia anteriorment, una major participació i sensibilitat en l'àmbit de la petita i mitjana empresa. Per què? Perquè és molt important que posem damunt de la taula en el que no és el cafè per tothom. No podem fer un cafè per tothom perquè la dimensió aquí és molt important. Nosaltres fem un plantejament i estem fent un plantejament en el legislador en el que li diem hem de pensar o legislar pensant primer en petit per poder-nos en fer grans. I, per tant, nosaltres entenem que aquesta reforma tindria que introduir elements de dimensió. No podem tractar exactament igual a la gran, a la mitjana, a la petita o a la microempresa. Per què? Perquè hem de tornar a restablir, en aquest cas, alguns mecanismes com n'hi havia, com n'hi havia anteriorment de Fogasa, en el que la microempresa, així com n'hi ha en molts països, que la seva forma de poder adaptar-se a una flexibilització que pugui tenir, doncs comptava amb un mecanisme que li podia permetre no perdre drets al treballador, però sí, en aquest sentit, poder donar-li flexibilitat a l'empresa. Aspectes com aquest que hem perdut ens estan perjudicant des d'un punt de vista que deia anteriorment, de competitivitat, de viabilitat i moltes vegades possiblement de la pròpia evolució. Per tant, aquí una de les qüestions que nosaltres demanem és aquesta, podríem dir, segmentació que pugui permetre donar respostes, torno a dir, pensant que la microempresa amb aquesta capacitat pugui tindre una capacitat de créixer i generar més llocs de treball i més riquesa, perquè això és el que continuo dient que ens ha de permetre seguir. La flexibilitat, si no donem flexibilitat al sistema, estem generant pan per avui i fan per demà, perquè una no flexibilitat i adaptació al canvi et manté avui, però fa tancar demà. I tancar vol dir perdre llocs de treball i perdre activitat econòmica. Per tant, la flexibilitat, que segurament l'hem d'acompanyar en seguretat per poder fer que els canvis es pugui permetre adaptar-se i generar noves oportunitats per això que estava dient anteriorment del canvi que s'estava produint anteriorment. Jo penso que hem d'anar més que a polítiques d'ocupació, que moltes vegades parlem, hem d'anar-hi a polítiques d'inserció. Tot el que són aquestes polítiques actives han de tindre aquesta voluntat de no donar-li a la gent de menjar al dia, sinó donar-li una canya perquè mengi tots els dies. I, per tant, si ho fem amb aquesta mentalitat, si anem posant damunt de la taula aquests elements, jo penso que podrem tindre llum, podrem arribar-hi molt lluny i això jo crec que és el que es tracta. Una llei on el repte de la reforma laboral és que siguem capaços de donar un marc en el que fruit del diàleg, fruit dels canvis que es puguin donar resposta i ens adaptem als mateixos. No em vull allargar més perquè sé que també, com tots els meus anteriors, i Emma, que ens havies donat més temps, crec que també hem abusat una mica d'ell. Però és que el repte és apassionant. Gràcies. Totalment, totalment. La veritat és que escoltar-vos segurament és el millor objectiu del webinar d'avui, no? I d'una de les coses que sí que veig dels quatre agents o que jo ara mateix valoraria, no? És una de les coses que has dit tu, no? Que s'ha d'afrontar aquesta reforma amb valentia perquè us veig a tots molt valents. Això no es tracta d'una petita reforma, sinó que tots heu entrat en molts de temes i amb molta profunditat. Com que ens queden poquets minuts, hi ha una sèrie de preguntes. Una és particular i la resta són generals les quatre, però te'n faré la particular, que només és una, i llavors us faré una de les generals que tingueu un minutet també tots per concloure. La particular era precisament per l'Antoni Canyete, que ens preguntaven si com a PIMEC estaria a favor de la prevalència del conveni sectorial
sobre el d'empresa. Després ja farem la pregunta general per tots. Antoni. Miri, moltes vegades des del món empresarial hem dit i defensat el conveni d'empresa per poder donar particularitat. Una de les coses que no he dit per falta de temps és que nosaltres busquem també que la negociació es pugui portar al terreny més proper territorialment, no? Per què? Perquè nosaltres entenem que cada vegada que tu pots fer una proximitat a la realitat en la que t'hi trobes, donaràs una millor resposta. I el conveni d'empresa pot donar la sensació en un primer moment, i pot ser en alguns àmbits, que un conveni d'empresa te pugui donar resposta amb una sèrie de particularitats que puguin tindre aquesta condició. Però el que hem après també és que a l'abús o a l'ús, i per tant nosaltres com a empresaris posem damunt de la taula que si un conveni d'empresa serveix per poder donar resposta i fer més competitiva i més viable una empresa, és perfecte i així ho tindríem que entendre, però si un conveni d'empresa el que és utilitzat és per obtindre una posició de domini i, per tant, generar una expulsió en el mercat o, en tot cas, una canibalització del mercat, doncs amb això nosaltres, des de la representació empresarial i sobretot de la petita i mitjana empresa, ens oposarem. Hi havia una qüestió que s'havia comentat i per això parlava de que hem de començar a canviar mentalitats i anar a mentalitats del segle XXI. Li poso un exemple molt ràpid. Si un multiservei al final utilitza un conveni d'empresa per canibalitzar un mercat o utilitza un conveni d'empresa per precaritzar un mercat laboral, fixin el que els dic, que això es podria dir-ho a lo millor segurament al sindicat. Nosaltres també ens oposarem. Per què? Perquè nosaltres tornem a entendre la competitivitat i la viabilitat, però la competitivitat no va per utilitzar regles o utilitzar portes falses que me'n puguin, o portes traseres que me'n puguin permetre tindre canvis. Per tant, hem d'entendre el conveni col·lectiu com un marc que no ens canvi i fruit, lògicament, del diàleg que deia anterior, unes regles del lloc, i hem d'entendre el conveni d'empresa com un element que pugui donar-li, en aquest sentit, una capacitat dintre d'aquest marc de competitivitat a l'empresa. Crec que és clar. Moltes gràcies, Antoni. La veritat és que del marc inicial en el que afrontàvem avui el debat, no? En el que estava als mitjans molt centrat, no? En tres grans temes, que era la temporalitat, la subcontractació, la prioritat aplicativa i l'atractivitat, heu obert molts més debats, no? Sobretot heu entrat en flexibilitat, en jubilació, a tota la problemàtica de l'edatisme, que també és una problemàtica molt important, formació professional, mecanismes de negociació, hem entrat en moltíssimes coses, amb la qual tenim moltes, tenim cinc preguntetes i només m'adonarà temps per fer-ne una. N'escolleixo una, gràcies al Jordi Muñoz, que és la persona que m'ha anat facilitant moltes preguntes. Jordi, no te les podrem contestar totes, ja ho veus, però us en faré l'última que ha fet, perquè així us dono 2 minuts per cap. Vale? Per concloure, i si ho voleu fer amb la ronda en el mateix ordre que l'havíem començat, que és, bueno, com ho diu el Jordi, la llegeixo, diu: fa anys que es demanen canvis en la reforma laboral, tant per part de treballadors i sindicats com per part d'algunes empreses. Quines prioritats hauria d'haver respecte de la reforma laboral? Aturats, contractes indefinits, nombre d'hores de treball, sindicats... Aquí el que us demanaré ara en aquesta última ronda és que em dongueu de tot el que heu explicat que ha estat super enriquidor, prioritats. I començarem per a Javier Ibars, Foment. No ho tens fàcil. Sí, no és fàcil, perquè és una pregunta molt, molt genèrica. Bueno, nosaltres ja sabeu que fa molt, molt de temps que anem proposant propostes de reforma en l'àmbit laboral, com podrien ser, bàsicament, tot el tema d'intentar assolir el màxim nivell de flexibilitat possible per a les empreses, no? I la capacitat d'adaptació que tinguin les empreses amb el seu escenari laboral. Per tant, això, bueno, doncs pot comportar anar des de l'article 41 de l'Estatut dels Treballadors, tot el tema de la contractació, de modalitats de contractació, tot el tema del contracte de temps parcial, contractes per a la formació en pràctiques, si ens creiem o no aquest model dual de la formació en pràctiques, que jo crec que és molt important i que segurament amb els 5 anys estarem d'acord, potenciar aquest mecanisme de flexibilitat interna amb, com comentava anteriorment, amb mobilitat funcional, geogràfica, article 41, hores extres, també tota la nova reforma que ara s'està treballant respecte als ERTOs,
a veure de quina manera això es gestiona i de quina manera es regula. Nosaltres tenim una idea molt clara, però no sé si és la mateixa que tenen els sindicats o que té el govern, el Ministeri de Treball. Bueno, en definitiva, es tracta d'això, no? És que ara és molt complicat fer una exposició amb tan poc temps de tot el que tenim previst. Tenim moltes propostes de reforma, de contrarreforma o reforma laboral, que vulgueu dir, de cara a futur, però bueno, bàsicament jo crec que aniríem per aquesta línia i a partir d'aquí tenim altres qüestions que hauríem d'analitzar, però bueno. Segur, impossible quedar-vos amunt, però bueno, està molt bé que t'hagis pogut mullar, no?, en aquest sentit, i parlar de flexibilitat com a una de les propostes principals de Foment. Camil, UGT, prioritats. Bé, anant a la concreció i una mica a la pràctica. El primer que situaríem és el que ja hem dit, el de fa un any. És a dir, que coincideix en part amb l'acord que s'havia arribat amb les organitzacions sindicals i que formava part una part de l'acord d'investidura. Per tant, la part que hi havia de derogació parcial. És a dir, prioritat aplicativa del conveni de sector, els temes d'ultraactivitat, temes de subcontractació. Al mateix temps, nosaltres ara estem en un procés de mobilitzacions, els dos sindicats, en què també situem dos altres elements. Un, la pujada del salari mínim, i per tant que tingui una progressivitat que vagi pujant, i l'altre, que encara que sembli que no afecta, doncs, evidentment, la derogació de la reforma del sistema de pensions, perquè també el sistema de pensions també és una forma clau del mercat de treball. El problema del sistema de pensions no és com paguem les pensions, perquè les pensions no les paguen els que s'han jubilat, sinó les paguem la gent de treballar. Per tant, en un mercat de treball amb uns salaris més dignes, el sistema de pensions seria sostenible. Nosaltres, a curt termini, ara, sent pràctics, perquè si situem processos de lleis de negociació, i més si anem, com en algun moment ha situat l'Ibars, anar més a projectes de llei, vol dir que estarem fent unes reformes que, en el millor dels casos, passarà mig any, no? I, per tant, en necessitem d'immediates. Creiem que aquesta part parcial, tot i que nosaltres, què voldríem entrar? Volíem entrar en les causes objectives. Voldríem entrar en recuperar algun tipus de figura perquè qüestions com les de Nissan no passin. És a dir, quan fem els processos de negociació dels ERTOs, voldríem entrar a com combinem els ERTOs, aprofitant el procés d'ERTOs que hi hagi, si s'ha d'allargar, com a mínim aquest any s'ha d'allargar, i vés a saber si l'any que ve també en alguns sectors haurem d'allargar, es pugui combinar amb processos de formació mentre s'estigui fent l'ERTO. És a dir, podria anar fent pas a pas, però jo ara, amb que el govern fes un real decret en base al diàleg, si no hi ha diàleg, doncs escolta, hi ha moltes vegades que els governs ens diuen que els governs governin, doncs que el govern governi i decreti. Faria la derogació parcial, que en part ja hi havia textos fets de fa un any, i podia entraria en altres matèries, com causes objectives, com ERTOs, com d'altres situacions, com els temes, doncs, de contractació. Però jo, a curt termini, si fessin aquesta derogació parcial, i a part, doncs, si fos abans de l'1 de maig, doncs encara millor, seria un element clau, i l'element també molt important del salari mínim, que això no és tant un tema legislatiu. I els altres aspectes, obriria les taules de negociació, doncs, per anar avançant i poder arribar a un acord, doncs, abans de l'estiu. Moltes gràcies, Camil. Efectivament, hi ha temes que no només són l'Estatut dels Treballadors, com el tema del salari mínim, o el sistema de pensions també és superimportant. Fins tot el que hem de veure la reforma laboral en un àmbit molt ampli. Moltes gràcies també per la capacitat de concreció. Javier, a Comissions Obreres, prioritats. Bueno, jo crec que el primer que hem de dir que tot el que hem parlat avui de les condicions que haurien de modificar-se en el marc normatiu laboral són molt importants per poder donar-li respostes a un món canviant, no? Però, clar, com deia sempre una amiga meva, los elefantes a cachitos, perquè si no són capaços d'empassar-lo del tot, doncs podem dir ja està, no? I en aquest sentit, jo crec que hem de començar per algunes parts. Primer, per un concepte preceptiu. És a dir, jo crec que és impossible trobar un consens en el marc del diàleg social amb una reforma profunda, integral, de tots els aspectes que hem estat parlant avui. Faríem probablement la negociació inacabable. I, per tant, el que primer que hem de tenir en compte és que nosaltres no podem renunciar a intentar trobar els mecanismes en continguts i en formes perquè el que protagonitza el món del treball i les seves adaptacions a la realitat, a les contínues realitats canviants, ha de ser el consens del que hi participen directament en el món del treball.
que són empresaris i treballadors i treballadores. Per tant, jo crec que un principal valor és l'acord. És poder arribar al concepte dels acords, perquè és el que li dona estructuralitat i, sobretot, continuïtat als canvis que puguem aprofundir. Si no són reconegudes per una de les dues parts, com és, que està passant ara amb la reforma integral que va fer el Partit Popular de manera unilateral, només donant-li resposta a una part dels dos bàndols de la taula, doncs, evidentment, no ha estat reconeguda mai per el món sindical, per el moviment obrer, i, per tant, haurà d'estar impugnada d'alguna manera en el temps que hi calgui. No? Per tant, aquesta no és la fórmula que hem d'intentar plantejar. I per això, si parcel·lem la negociació i nos comemos el elefante a cachitos, el primer que hem de fer és acabar amb aquells criteris que van plantejar el marc de la precarietat més profunda. I un han estat els criteris que van aprofundir a la devaluació salarial, com, per exemple, a l'afebliment de la negociació col·lectiva, exemples com el que posava el Toni en relació a les empreses multiserveis, perquè en convenis d'empresa hi ha hagut tota la vida. Tota la vida hi ha hagut convenis d'empresa. El que normalment era per donar-li caràcter específic als mecanismes que necessitaven les empreses, mai d'avaluar les condicions de vida dels treballadors i les treballadores d'una manera insolidària. Clar, això és el que ha trencat la prevalència del conveni d'empresa. Per tant, nosaltres hem de ser capaços d'anar recuperant aquest equilibri en el marc de la negociació col·lectiva i acabar amb algunes figures que es van tocar en l'àmbit de la reforma laboral del Partit Popular, com és l'article 42, que veiem que en tota la cadena de subcontractació ha estat el principal procés de pèrdua de condicions de treball de milers de persones en aquest país. Per tant, hem de trobar aquests equilibris. Per això el que té a l'agenda avui dia del diàleg social no ha de tenir una resposta dilatòria per part de les contraparts. Hem d'entendre i interpretar-la com un element preceptiu fonamental perquè la cultura del diàleg a l'acord sigui des del bon començament per poder entomar totes les reformes estructurals que hem de posar en marxa. I a partir d'aquí tot el que hem parlat, és a dir, l'entrada, que és tot el model de contractació, la durada, que és la flexibilitat interna on s'equilibri amb major capacitat de participació dels treballadors i les treballadores per no convertir la flexibilitat en arbitrarietat, i la sortida del mercat de treball, que jo estic d'acord amb algunes de les propostes, amb les propostes que ha fet el Camil. Hem d'intentar recuperar la capacitat de les tuteles que li hem de donar a les seguretats de les persones treballadores, tutela sindical, evidentment, amb la participació, tutela administrativa, amb la recuperació de la capacitat d'intervenció dels nostres governs, sobretot en els processos de deslocalització, com estem veient en els darrers mesos amb el nostre país, amb la pèrdua d'un teixit productiu industrial que és capdalt per al nostre model econòmic, no només per a les persones que estan acomiadades, sinó per a la nostra estructura econòmica, no? Cas Nissan i el sector de l'automoció, un element fonamental. O la capacitat de donar-li al marc normatiu la cultura d'intentar donar-li alternatives quan aquestes decisions s'han de prendre no tenen un altre camí. És a dir, el que estan aconseguint els sindicats a les taules de negociació dels expedients de regulació d'ocupació, d'aquests processos de reindustrialització de les empreses, ha de tenir un acompanyament preceptiu on la norma estigui convidant empreses i treballadors que en un marc d'actuació d'una reestructuració comencin a pensar en les alternatives per intentar deixar autèntics deserts del que són la teixit econòmica del nostre país. Per tant, entrada, durada i sortida del mercat de treball amb un caràcter preceptiu que tingui l'acord com un element fonamental i que, per tant, pugui donar-li una obertura al camí del diàleg social de manera estructural. Per tant, ara recuperem el que hem castigat i, sobretot, ha perdut la gent treballadora d'aquest país durant més de 10 anys. Moltes gràcies, Javier. Sí, la importància del diàleg i de poder, esperem, no?, que no sigui el que deia el Camil en el sentit de dir que governin, no?, que puguem ser tots capaços d'arribar a acords i poder tirar això endavant. Per últim, a PIMEC, Antoni Cañete, prioritats. Gràcies. Jo, mira, començo una altra vegada agafant la paraula d'en Javier, totalment d'acord, perquè ho he dit en la meva intervenció, al diàleg i a l'acord, per suposat, per davant de tot. Però s'ha parlat tant de l'article 42 de la llei que va fer el Partit Popular i de la contrarreforma que se li vol fer a l'article 42, que quan parlem de prioritats i amb aquest concepte d'acord i de diàleg, jo diria, mireu, i posaré també un símil perquè ens entenem, quan li donem a la policia, o a un policia li donem una pistola, és perquè ens protegeixi. Lògicament no és perquè ens faci mal. Quan nosaltres fem un article o es fa un article al 42 en temes com els que s'han parlat anteriorment de la subcontractació i parlem d'alguna forma de flexibilitats, no és per mal utilitzar-lo o el conveni d'empresa, és per utilitzar-lo amb el bon fi. I per tant, segurament la prioritat és
que la pistola està per protegir, no per fer mal. I ho dic com un concepte, i per tant, com la pregunta i el temps ens apreta, intentaré ser molt clar. Per nosaltres hi ha un tema absolutament importantíssim, que és la flexibilitat. Si no donem resposta als canvis, ho he intentat explicar, ens equivocarem. Generarem allò que jo deia, pan per avui, fan per demà. Primera qüestió. Segona qüestió, la formació professional. Els canvis requeriran de canvis de capacitacions i, per tant, de poder donar resposta a aquests canvis que passen ineludiblement per a l'element de competitivitat possiblement més important que té un país, que és la formació, que és el coneixement, que potser va una mica més enllà, però la formació i la formació professional específicament en l'àmbit més ampli. No? Jo penso que aquí la contractació. La contractació l'hem d'entendre com un element de protecció, per una banda, i per això flexibilitat. Jo parlaria flexiseguretat, en aquest sentit, tenint un compromís en aquest àmbit. I per últim, lògicament, hem de cometre el mercat de la jubilació. Tenim un sistema que és absolutament insostenible. No afrontar-lo seria una equivocació, perquè, com deia també el Camil, els d'avui estem pagant les pensions. Els que treballem avui paguem les pensions dels que no treballen. Però és que tindrem un problema quan no treballem nosaltres perquè es paguin els nostres fills. No? Per tant, són temes per nosaltres prioritaris. Gràcies. Moltes gràcies a en Toni. La veritat és que també des de PIMEC són moltíssims els puntets, no?, que tenim de debat de treball. I jo només donar-vos les gràcies als quatre per aquestes extenses i, a més, profundes intervencions que heu pogut fer. Realment agafo la frase del Javier, no? Vamos a comernos el elefante a cachitos, perquè això dona per temps, perquè és important, el mercat laboral està com està i en tenim molts reptes de futur i jo, bueno, més voldria tancar agraint-vos a tots a quatre la vostra participació i donant ja l'última paraula a la degana per si vol donar les últimes paraules. Gràcies, degana. Ai, moltíssimes gràcies, Emma. La veritat és que ha estat un debat apassionant, que jo crec que hem posat sobre la taula temes de rabiosa actualitat que és necessari que s'afrontin amb una reflexió realment profunda i serena com la que avui hem fet i que donarà peu, sens dubte, poder-ho anar desgranant i fent altres sessions com aquesta per després poder anar veient com evoluciona i com podem, en tot cas, sempre protegir els més vulnerables, protegir els drets dels treballadors i, per tant, doncs, fomentar, en el fons, també l'economia del nostre país. Moltíssimes gràcies, de debò. Estem en contacte. Una abraçada a tots els assistents, també. Gràcies. Adéu. Gràcies. Adéu a tots. Gràcies. Gràcies a totes. Gràcies. Vagin molt bé.